És la dutxa dels vencedors. El Júpiter ha certificat aquest cap de setmana l'ascens a la tercera divisió. L'equip de la Verneda només necessitava un empat per pujar i el va aconseguir al camp de l'Almacelles, amb el resultat d'un a un. Van ser molts els seguidors que van recórrer els 185 quilòmetres fins a la comarca del Segrià per donar suport al seu equip. Els jupiterencs tornen a aquesta categoria 10 anys després.